Ya ve l'aire, ya ve l'aire, ja ve l'aire del migdia, i ha vingut un pardalet a portar-nos l'alegria. Senyor amo, això no n'hi ha raó, que han tocat les 12:30 i encara estem en el muntó. Així estan les triadores, fortes com els diamants, i les encaixonadores per les fines encaixant. Allà està el tapador, passa el dia repicant, i l'empalador que empala i el carrer carrejant. A veure, chiquetes, que s'ha acabat! Va, que anem a casa! A la ballagona! Aire i més aire! Ja s'emporten les taronges, ja les duen al vagó, ja se'n va l'amo a València a forrar-se el jaquetó. Ja ve l'amo, ja ve l'amo, ja ve l'amo dels diners, porta paper, porta plata i calderilla també. Benvingudes, benvinguts. Si sou tan amable, tota la gent que esteu allà al fondo, podeu vindre per ací, perquè avui anem a celebrar esta segona setmana de la cultura de la taronja i de la tradició de la taronja a Carcaixent. Vos demane que vingueu perquè així entre tots farem una mica més agradable este moment tan especial. Felicitar a tots els organitzadors, l'Ajuntament de Carcaixent, per esta iniciativa que ja va per el seu segon any, agrair la presència de les autoritats i, com no, a totes les diferents associacions que fan possible esta mostra de la taronja. Si hi ha alguna cosa transversal a Carcaixent, és, sens dubte, la taronja. La taronja i la nostra tradició. Molts de vosaltres sabeu de la taronja infinitament més que jo, però jo forme part també d'aquesta cultura de la taronja a Carcaixent. I és que Carcaixent ha tingut un paisatge, ha construït una forma d'entendre la vida
a partir d'un element bàsic com és la terra i l'aigua, el suor del treball i sobretot per donar de menjar a moltes generacions. Són més de 5 generacions que tenim una vinculació directa o indirectament amb la taronja. I això què passa? Que es fa una forma de ser i de sentir i que indirectament algú coneix alguna persona relacionada amb el món del camp i si no, moltes altres persones que ja a finals de la dècada dels anys 40 van començar a vindre a Carcaixent per tal de treballar en una indústria que era pionera i que al mateix temps era l'enveja de la comarca. I tot i aquesta gent són els que han fet poble, els que han fet Carcaixent. El lema d'enguany no podia ser un lema més important i més definitori, que té molt a veure amb aquesta tradició de la taronja en Carcaixent. No vaig a fer-vos una història molt llarga, però sí que vull parlar de 4 fites importants. Parlaré del segle XVII. Dius, que lluny te n'has anat, Juanjo? No, el segle XVII és el segle que va permetre portar l'àuia en abundància a Carcaixent. I tenim una mostra que és la Real Acequia de Carcaixent. Aquesta Real Acequia va ser un privilegi del rei Felip IV en 1654. Va costar ni més ni menys que 25 anys de construir l'assut, que arranca a Sumacàrcel, conegut també l'assut de Carcaixent, que ve fins ací. 25 anys per construir tot aquestes sèquies per portar l'àuia. I aquesta àuia què va permetre? Pues que Carcaixent tinguera el primer producte que li va donar nom, que era la seda i les moreres. Però aquesta seda i les moreres es va poder fer perquè tot el col·lectiu del poble va pagar ni més ni menys que durant 191 anys, imagineu-vos una hipoteca de 191 anys, per pagar totes les sèquies que afortunadament van portar la riquesa a aquest poble. Això ho van fer els nostres avantpassats al segle XVII. Què van fer els avantpassats al segle XVIII? Al segle XVIII, ni més ni menys, que van tindre uns il·lustrats a Carcaixent que en un moment donat van pensar la taronja és un arbre ornamental, ja conegut en l'època àrab, o era conegut en els convents medievals, i que tots teníem la fascinant història d'anar a un claustre i tindre el perfum de la flor de taronger, però era un arbre ornamental. Què va passar? Els il·lustrats, aquelles persones que saben veure una mica més enllà del que tens, van pensar per què aquest arbre que és ornamental no podia ser de taronja dolça. I aquesta història té molt a veure amb 3 persones, el boticari Bodí, el notari Maceres i ni més ni menys que Massó, el Vicent Massó, que era el capellà. Il·lustrats, les forces vives del poble van decidir anem a provar en les bases del rei i anem a buscar una forma de que aquestes taronges siguin dolces. Doncs ahir naix la història nostra del nostre bressol de la taronja, perquè som el bressol, no del taronger que ve d'Àsia, via Àfrica, que estava ja en el món àrab o estava en els convents decorant els jardins, sinó ser bressol de la comercialització de la taronja dolça. I això sí que és molt significatiu. I això és el que ens van donar aquests il·lustrats del segle XVIII. Cabanilles, quan feia el seu recorregut per el nostre territori, per descriure les nostres plantes, la nostra geografia, en el llibre ja de l'antic regne de València, va dir exactament el que estàvem fent a la ciutat de Carcaixent. I aquest treball va ser fantàstic perquè algú va dir anem a fer taronges, però sense els que van portar l'aigua al segle XVII no haver hagut producció industrial de taronges, perquè hi havia abans moreres i perquè hi havia una xarxa important per a regar. Anem acumulant coses, perquè aquesta història ve, afortunadament, anem patint relleus i arribem al segle XIX. Què va passar al segle XIX? Perquè Carcaixent va saber aprofitar la industrialització. Carcaixent a meitat de segle va tindre l'estació, afortunadament la via València-Xàtiva, però és que 10 anys després va ser el nucli fonamental Carcaixent per exportar via
Carcaixent, Gandia, al port de Dénia, per a que les taronges, en el nostre estimat, la nostra vieta, portar aquestes taronges a l'estranger. Per tant, al segle XIX van tindre aquesta capacitat d'industrialització. Als horts ja arribaven els motors de vapor. En definitiva, arribava aquest esplendor. I després la iniciativa important, gent emprendedora que sabia exportar a Europa per vies marítimes, per vies terrestres, i aquests són els nostres avantpassats. Aquesta història que a poc vam anar fent gran. Aquesta història que ens va portar el modernisme, que també tenim ahir un estat meravellós per contar la nostra història meravellosa vinculada a l'arquitectura. Aquests són els nostres avantpassats. Aquesta història va ser repartida per a tots iguals? No. Sabem que sempre el comerç moltes vegades no reparteix els beneficis a parts iguals. I ahir hi ha gent esforçada, de la qual jo vull donar també un sentit homenatge a aquestes dones que feien de Carcaixent, ja en una època entre homes, dones, gent que treballava a l'estació, els vagons, tot aquest treball, hi havia com 10.000 persones en la temporada alta de la taronja anant a casa correguent, sense tres per a dinar, anant a casa. I aquesta gent també va fer gran Carcaixent. Desgraciadament, el repartiment econòmic no va ser just per a tot el món. I ho dic perquè moltes d'aquestes dones, l'any passat van poder veure un documental meravellós, es van trobar la desagradable sorpresa que després de tota una vida treballant al magatzem no tenien prou dies cotitzats per a cobrar la vellea. Aquestes injustícies també formen part de la història d'un progrés, però desgraciadament podríem encara estar a temps d'ajudar a aquest perfil, a que aquesta riquesa que Carcaixent va tindre fora repartida. Per tant, jo trobo que és molt important la gent, tant que va tindre la capacitat emprendedora com qui es va deixar el suor, el treball. I per què Carcaixent està tan vinculada emocionalment a la taronja? Perquè Carcaixent és terra de minifundi, heretada dels iaios, als pares, als fills, i fins a mi ha arribat aquesta herència que la considere com un tresor meravellós. Tot això va anar meravellosament fins a la dècada dels anys 70-80, que la cosa va començar a decaure. I direu, sí, la història, aquesta tradició és molt bonica, però i ara què? Ixe ara què té molt a veure amb aquestes jornades culturals que estan fent-se des de la fira. Parlant de veure eixides, de veure quina possibilitat té també l'associacionisme, el treball ecològic, el nostre treball en el camp, el canvi climàtic. Totes aquestes qüestions estan tratant-se en unes setmanes culturals molt interessants per tal de donar idees de futur i de seguir endavant. No podem viure de la memòria passada, sinó pensar en un futur. I és que aquesta crisi va arribar en un moment clau, perquè antes una fanecà valia diners, però ara molta gent quan parla de taronges parla d'hectàrees. I quina ha sigut aquesta diferència? Doncs va arribar en la dècada dels anys 80. Va ser un invent que va arribar d'Israel i es diu el rec per degoteig. Antes les terres de Carcaixent eren planes i regaven per una sèquia. O tenies una nòria i regaves els horts. Però ara, amb el degoteig, una muntanya pot ser plantada de tarongers i el secà es convertia en taronger. I el que és un avanç tecnològic ha sigut un gran problema perquè les nostres terres, des del segle X, que tenien un valor perquè tenien aigua, quedaven devaluades. Per això que podia ser un problema, hem de convertir-ho en la nostra fortalesa. I és que som minifundi, és que som patrimoni històric i és que tenim un paisatge que està fet a base de terra, aigua, suor i esforç des de fa 4 segles. I aquest patrimoni és el que tenim present. Són els nostres horts, és la nostra horta, és la nostra sèquia i totes les associacions, des de la Vieta, la Fira Modernista, i aquest teixit de Carcaixent té aquesta arrel fonamental amb la tradició d'este poble. I per ahí va el futur. No podem acumular hectàrees. El terme de Carcaixent és el que és i està configurat en parcel·les menudes. Però el que hem d'intentar fer és que la taronja de Carcaixent tinga un nom i cognom i que aquesta taronja tradicionalment coneguda Carcaixent i dolces, siga una taronja que puga distingir-se en aquest mercat. Patrimoni, minifundisme,
tradició, la nostra història i una marca que, per fi, totes les forces han ficat d'acord que aquesta marca serà bressol de la taronja i que almenys aquesta taronja, quan arribi a Europa, quan arribi a Barcelona, quan arribi a Madrid, sàpia que aquest poble, o darrere d'aquesta taronja, hi ha una gran tradició, la de tot un poble com el de Carcaixent. Ixa és la nostra tradició. Gràcies. Res més, ara arriba el moment d'inaugurar-ho i què millor que l'alcaldessa de Carcaixent, Carolina Almiñana, que dirigirà unes paraules. Gràcies. Gràcies, Juanjo. Juanjo Prats, un gran de Carcaixent. Moltes gràcies. Poc més que afegir a les paraules de Juanjo, sempre ho diu tot molt bé, ho explica molt bé i fas que ens arribi encara millor. Bueno, gràcies a tots per vindre, hi ha moltíssima gent, gràcies a les autoritats, al nostre diputat Avelino Mascarell, al president de la Confederació Miguel Polo, al secretari, al director general Javier Benito de Desenvolupament Rural, també a l'executiva de Unió de Llauradors, no se sent? A l'executiva de la Unió de Llauradors, d'ABA, al president de la CAEB, Vicent, que estàs per ahí. Bueno, moltíssimes gràcies, companys de la corporació i sobretot a tots els carcaixentins que esteu així. Mireu, sabeu què és el que fa gran a un poble? Pues senzillament el treballar, el lluitar i en posar el valor el que és nostre. I d'això Carcaixent sap moltíssim. I la mostra de la taronja, esta segona edició, igual que la primera, és una mostra d'això, del treball i de l'esforç del sector citrícola, de tots els treballadors de l'Ajuntament implicats, de les regidories corresponents i de tots els carcaixentins. Aquest és l'exemple que dona sempre Carcaixent, l'unir forces, igual que les associacions, l'unir forces per posar en valor el que és nostre. I enguany encara té més valor si cap, perquè una part d'aquest i ara què, que dia Juanjo, és el que hem demanat tindre marca pròpia, Carcaixent Bressol de la Taronja, que serà realitat en un futur i això farà encara més gran el nostre producte i que arribi a més llocs. I aquest és l'exemple que dona sempre Carcaixent, el treballar i el lluitar per el que és seu. Ara inaugurem la mostra i anem a gaudir tot el fin de setmana de la segona mostra de la taronja. Gràcies per vindre, benvinguts.